Molt bona nit, ens saludem en directe des del trinquet municipal de Genovés, des del trinquet blau, des d'on anem a oferir-los la final de la Lliga Sub-23 de Raspai, que va enfrontar a les parelles representatives de Piles i d'Alberic. Una modalitat del Raspai que pot ser la més dura de les que se juguen a pilota valenciana i que té avui el trinquet de Genovés pràcticament a rebossar, tot el món ja ubicat en l'escala per tal de disfrutar d'una partida a priori, en teoria, superioritat de l'equip de Piles contra el d'Alberic, perquè està Choto, que l'any passat es va imposar en esta Lliga Sub-23 de Raspai, però, com sempre diguem en el joc de pilota, res està decidit fins l'últim 15. Per a comentar, com sempre, s'acompanya Enrique Sarasol. Molt bona nit. Molt bona nit. Ambient impressionant així al trinquet de Genovés. Com sempre, i més a més quan és una final i jugant-se el que es juguen campionat de Sub-23, que aplega sí, de nou al trinquet de Genovés en la modalitat de Raspai. Per tant, també un poble també molt arraigat a aquesta modalitat i l'expectació al màxim. Bueno, ja ho estan sentint i anem a saber de primera mà què és el que passa. Ahí baix a la canxa, donem la benvinguda i la bona nit a la nostra companya Maria José Berbegay. Molt bona nit. Hola, molt bona nit, companys. És quasi impossible escoltar-vos perquè ja podeu comprovar l'ambient que hi ha avui així al trinquet del Genovés. Ambient que se sol donar quan així hi ha competicions com la d'avui, com la de la final del campionat Sub-23 de Raspai. Ara ja és moment per a que Moro, un dels pilotaris més consagrats en aquesta modalitat, faci la reballada per a decidir quin equip comença el 10 i quin equip comença el rest. Endavant. Ja ho han vist, els rojos començaran al 10, els blaus al rest, i ara que tenim així els protagonistes, anem a parlar primer amb el rest dels rojos, amb punxa, bueno, espectacular. T'has portat avui a tots els amics del poble. Han vingut tots darrere mi, avui. Tota la gent jove, a veurem. El ruïdo es nota. Bueno, han omplit el trinquet de pancartes. Això de qui ha sigut idea? Amics meus, jo ni siquiera ho sabia. Així fora, quan acaba d'enrotllar-me, ja he vist tots els cartells i m'ha assombrat molt. Bueno, i ara que el teu rival no t'escolta, dis-me com planteges la partida d'avui? Pues, com tot és difícil, però a veure, per totes i a veure si podem guanyar. Bueno, teniu un bon sabor de boca, no?, de l'altra final que disputareu així. Com? Que bon sabor de boca el que va deixar l'equip de Piles en l'altra final que es va disputar així. Sí, bo, esperem que es repetisca, però a veure. Molts nervis? Sí, molt. Bueno, que tingues sort. Vale, gràcies. I ara anem a parlar amb el rest dels blaus. Bueno, ell no va tindre massa bon sabor de boca, com dient d'aquella final, però imagine que amb energies renovades i amb ganes de fer-ho bé avui. Sí, clar, això ja està oblidat tot. Va ser una final per oblidar i res, avui un altre dia amb més ganes que mai, a veure si puguem fer alguna cosa, intentar guanyar. Com anem a veure els blaus avui? Avui els blaus, pues, no sé, per suport motivats a tope i res, intentar fer el nostre joc, perquè és això, si nosaltres intentem fer el nostre joc, jo que pense que podem guanyar i de sobres. Quin és el vostre joc? El nostre joc és aguantar la pilota i apretar-la en el moment oportú, com tots. Però res, intentar no perdre el joc de saque, encara que ara hem eixit el rest. Altra vegada amb la sort, igual que l'any passat. Però res, intentar trencar el primer joc i, si no, aguantar el de saque. Bueno, avui tampoc esteu a soles, també un bon grapat d'aficionats, amics vostres, han vingut per a donar-vos suport. Sí, ha vingut una animada de gent, de Castelló, i de tota la contornada, apoyar-nos a nosaltres. Des d'ací ja donar-los les gràcies a tots i també la gent que està en casa veient la tele, que segur que està fent molta força. Clar que sí, que de segur que és molta. Ja, per últim, Ricard, bueno, desitjar-vos sort. I els nervis com estan a hores d'ara? Els nervis? La veritat és que estic prou tranquil. Això suposa que potser al principi un poc més, però després ja a poquet anirà passant-se i a jugar. Pues també molta sort, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, ja hem escoltat les opinions dels protagonistes, dels dos restos. Els demanem disculpes de bestreta per si cridem nosaltres molt, però és que no ens escoltem. Estem com si estiguérem en la grada d'un camp de futbol allí dins o en un pavelló de bàsquet enmig de l'afició, perquè hi ha un ambient avui festiu preciós, Enrique. Espectacular.
ho he pogut comprovar sempre que són finals d'aquest tipus, la gent es volca, a més, estan en el seu, no? I fent soroll i intentant, aquest ruïdo ara, perquè cal fer el múscul i eixir al màxim. És perfecte, este ambient, i anem a conèixer ja quins van a ser els protagonistes d'esta final de la Lliga Sub-23 de Raspall. Ahí tenim Guillem Santandreu, Sebastià Mitger, de l'equip d'Alberic, nascut a Castelló de la Ribera, de 9 anys, i va ser subcampió l'any passat de la Lliga de Raspall de l'any 2008. El rest de l'equip d'Alberic serà el seu germà Ricard Santandreu Sebastià, 21 anys, un jugador que va arribar també a debutar en la Lliga professional, en l'àmbit professional contra Waldo i que va quedar subcampió l'any passat. Els que jugaran de roig, l'equip de Piles, seran Choto, d'ací de Genovés, que també ha arrossegat molt de públic ací el trinquet blau de Genovés, José Vicente Oltra San Juan, i que estarà acompanyat, ja ho hem vist abans, per Punxa. En teoria, l'any passat vam veure, Enrique, una final claríssima a favor de rojos, que l'any passat era l'equip d'Alcira, que estava Guillem i Choto, va ser partida sabatera, esperem que enguany siga molt més disputada. Efectivament, el més important, el que he sentit a Ricard, que això està oblidat i que aquesta final s'afronta d'una forma diferent, i l'important és això, el passat és passat i dependre d'aquestes partides. I això vol dir que ara venen molt motivats i en ànim de revanxa. Per tant, ben segur que van a plantar los cara, encara que abans he sentit dir al Choto que està molt fort i almenys pense repetir-ho, però ja t'he dit, anem a veure què passa. Molt bé, escoltem, Maria José, els càntics a l'escala. Com està l'ambient per ahí baix? Te ho pots imaginar espectacular i estic veient moltíssimes pancartes, sobretot, que venen de Piles. Camisetes amb el lema Amunt Punxa, pancartes com Sant Punxa, campió de mala processó, Punxa, orgull piler o Punxeta de bragueta a la muralleta. De seguida parlarem amb els protagonistes i amb eixos ideòlegs d'eixes pancartes tan originals que avui envaïxen el trinquet municipal de Genovés. Ja queden pocs minutets per a que comença esta final sub-23 de Raspall. Molt bé, doncs deixem aquestes opinions per a després de la publicitat. Nosaltres tornarem ja per oferir-los en directe des del trinquet municipal de Genovés esta final de la Lliga Sub-23 de Raspall. Tornem de seguida. Saludem de nou en directe des del trinquet municipal de Genovés, des del trinquet blau. Ja veuen la panoràmica de públic, sobretot moltíssima gent jove, així a este trinquet de Genovés per tal d'assistir a la final de la Lliga Sub-23 de Raspall, que va enfrontar als equips de Piles i d'Alberic, que ara ixen a este trinquet blau de Genovés, que embogís per tal de donar suport als pilotaires, als jugadors de Raspall, que van a medir-se esta nit en esta final de la Lliga Sub-23 de Raspall. Enrique, com he comentat abans, un ambient preciós. Espectacular. Això és el que els jocs sempre esperen al final, no tindre la gent ahí, cada un recolzant el seu. Jo penso que és l'ambient que fa falta en aquestes partides, perquè això dona també una imatge molt important. Ahir estar ahí i veure el jugador respaldat pel seu és molt important. Anem calfant les palmes i anem ja a dedicar una gran ovació a estos que són els pilotaires del futur. Per a ells, el nostre aplaudiment. L'equip d'Alberic. Un fort aplaudiment per a Alberic. L'equip d'Alberic que formarà amb la següent alineació, ocupant la demarcació de punter, una jove promesa de la Ribera. Té una gran picardia per acabar els 15. És un valor emergent i és de Castelló de la Ribera. Amb tots vosaltres, Guillem Santandreu. I a continuació anem amb
la presentació del Barrer. Sobre les presentacions. Ha desafiat en semifinals absolutes al mateix Waldo. És tot força, pegada, és il·lusió i és de Castelló de la Ribera. Amb tots vosaltres, Ricard Sant Andreu. Els dos germans Sant Andreu que acudixen per segona vegada a esta final. L'any passat no es van poder estrenar, no van fer cap joc. I ara, senyores, cavallers, anem a la presentació de l'equip de Piles. Un moment de silenci. Anem amb el bàndol de rojos. Anem a l'equip de la Safor, l'equip de Piles. Piles, que juga amb la següent alineació, ocupant la demarcació de punter. Ja sap, ja coneixes què és guanyar una final com aquesta. Representa la nissaga d'ací, del poble del Genovès. Amb tots vosaltres, dos mans. Quina pegada, José Vicente Oltra, Choto! El company amic, el bombo i xillant, té més soroll de moment que ningú. Senyors cavallers, lluitarà pel seu poble. És ni més ni menys que un rest. Està criat en la Safor. És ja una figura consolidada. Amb tots vosaltres, Àngel Gregori Roig, Punxa! Anem a gaudir de la marxa. Anem a gaudir de la marxa del raspall. Ahí tenim jutge principal, ni més ni menys que una figura llegendària com és el Moro d'Alcántara de Xúquer. Ahí tenim el Moro, jutge principal. Com a jutge del res, Eduardo López Pintor d'Algira. I com el jutge del dau, Josep Darín Bosque de València. Bueno, Enrique, l'aplaudímetre clarament favorable a Rojo. Moltes gràcies. De moment sí, que ahir per la vostra presència. els amics del Choto està fent molt de soroll. I és de Piles, i és Pilers. I el també. Tenim així damunt el del bombo proper d'on estem nosaltres. La veritat és que jo no sé si aguantarà la veu, perquè avui un poc afònic estic, faltava este soroll. Xille i ni me sent. No s'escoltem i és per tot aquest soroll que n'hi ha, tot aquest ambient meravellós del qual estem gaudint, i anem a conèixer les característiques d'este trinquet de Genovès, i Enrique ens dirà si per a aquest joc de raspall aquí beneficia més, rojos o blaus. Bueno, per lo que puc comprovar les dimensions, un saque fort fa molt de mal a este trinquet. Per les dimensions que té, la pilota plega molt ràpida. Per tant, anem a veure el punxa contra i sabem que per part dels germans el saque també el feu l'any passat marcar un poc la diferència i el saque, i anem a veure el punxa en aquest trinquet també, al no tindre també massa tocat li pot afectar, no? Però ahir té el Choto, que demostra ja l'any passat que aquest trinquet s'ha criat ahí dins i el coneix molt bé, i damunt també que s'adavanta molt a la jugada al contrari. Penso que va estar un poquet el que va marcar, igual que l'any passat, un poc la diferència. Però t'he dit que important tindre un saque potent. Trauran els rojos, faran el saque, important també en el raspall. Ahí tenen a Choto, el jugador local d'ací de Genovès, José Vicente Oltra San Juan, que va guanyar l'any passat i que té l'oportunitat de revalidar el títol d'esta Lliga Sub-23 de raspall. Y María José, yo no sé si estás en la grada de un pabellón, de un camp de futbol o d'un trinquet. La veritat és que és difícil definir-ho perquè aquest ambient no és l'habitual del d'un trinquet, però bueno, anem a gaudir, anem a disfrutar i anem a contagiar-nos d'esta festa que hi ha així en l'escala i en les galeries del trinquet. I anem a parlar en primer lloc amb el pare d'un dels protagonistes d'avui. Ell és Vicent Gregori, ell és el punxa major. Punxa major, punxa, sí. Això de punxa, d'on ve? De mon pare. De la família, mon pare tots dient punxes i em seguia punxa. I el meu fill va voler ser punxa, pues punxa. I punxa per què? Perquè el portem a la sang. I ell ve d'un gran jugador que era el Chato de Pedreguer, d'un bisabuelo d'ell que era molt gran jugador de pilota. I jo crec que porta alguna cosa d'això.
Què suposa per a vostè que el seu fill estigui avui així a punt de disputar una final? Això és el més gran del món. Com està vivint-ho ell? Com està vivint-ho ell, el seu fill? Bé. Li agrada molt la pilota, molt. L'ha vist nerviós, l'ha vist entusiasmat? Està un poc nerviós, però li agrada molt la pilota. La sent molt. Un pronòstic per a aquesta partida? Ai, no ho sé, perquè ara sí que són molt bons, també. No tenen la mateixa edat i són bons del mateix equip. I jo crec que ho veurem, a veure vindre. Mig Piles està així avui. Sí, hi ha molt de personal. Sobre ser festes en el poble. I estic agraït. Moltes gràcies i que disfrute la partida. Vale, gràcies a vosaltres. Sí, perquè demà, segons diu una pancarta, que demà s'empunxa campió i demà a la processó. Bueno, la partida se juga a 6 jocs, és a dir, el que arriba a 30 guanya. L'any passat va ser a 25, però enguany és a 30. I hi veuen la línia del saque, ha de votar allà abans del 6, des de la zona del dau, que és on se trau el raspall. Sí, és per minvar un poc l'avantatge que pugui tindre el saque. Ho hem comentat abans, les dimensions del trinquet, un saque fort. Ahir el res pràcticament no t'ho dona quasi temps ni a col·locar-te ella, ni a catxar-te. Per tant, el que faig en la falta ahir el 6 és un poc perquè el saque no mate la pilota abans i ahir no li piga, no puga imprimir-li tanta velocitat. Encara que també un saque fort en aquestes dimensions va fer molt de mal. Ahí estava Choto, que se coneix el trinquet pam a pam. Com ha comentat Enrique Salasol, s'ha criat així i estava comentant alguna cosa al seu company. Tot a punt per a que comenci esta final que es va iniciar a principis d'este mes. En la primera fase s'han disputat 12 partides, una participació de 6 equips i de 12 jugadors, lògicament. Es juga la modalitat per parelles i s'han disputat partides a 6 trinquets, al Politècnic de València, a Dénia, Castelló de Rugat, a Xeraco, a Bellreguard, a la Llosa de Ranis i a Genovés. Els 4 millors equips creuen en semifinals, que es van disputar dijous i divendres passat a Bellreguard. En la primera semifinal, l'equip de Piles, de Punxa i de Choto, es va imposar al de Xeraco, Xabel i Segon i Burguera, 25-5. I el divendres passat, fa una setmana, Ricard i Guillem de Castelló, és a dir, l'equip d'Alberic, que estan avui així, es van imposar 25-20 al de Guille d'Alcira i Paco de Manuel. Recordem que Guille va ser el campió l'any passat juntament amb Choto. Que Piles es planta en esta final sense perdre cap partida i que Alberic només ha perdut una en la primera fase i que ha guanyat 4. I esta és la segona edició d'esta Lliga Sub-23 que patrocina la Fundació Rural Caixa i que també té la seva continuïtat en categories inferiors. La Lliga Juvenil de Raspall, la qual està disputant-se esta 6ª edició i en la que han participat 9 equips i que tenim resultats també, perquè s'han disputat les finals de la categoria de Benjamí, d'Aleví, d'infantil i de cadet. Ha guanyat en la de Benjamí, per exemple, l'equip de Piles, el d'Alcántara, 20-5. Ha quedat tercer Orba i quart Tibi. En la d'Aleví, la final l'ha guanyat de Xeraco, 25-5 a Alberic. I el tercer i quart lloc, Murla, ha guanyat 25-20 a Mutxamel. I en la categoria infantil, el Moines li ha fet una partida sabatera, 25 per cap al... Orba al Moines, i Agós s'ha imposat 25-10 a Alcántara en el tercer i quart lloc, i en els cadets Benidorm s'ha imposat només per un joc, 25-20 a Alcántara, i en el tercer i quart lloc Pedreguer li l'ha fet a Sabatera, a Piles, 25 per cap en esta lliga que organitza la federació, en esta Lliga Sub-23 de Raspall, que patrocina la Fundació Rural Caixa, i que el que fa és esperonar a la Pedrera, Enrique, per a que hi hagi més afició en aquesta modalitat. Efectivament, i estem comprovant que pobles com Murla, Orba, Tibi, estem parlant de pobles on sempre ha hagut tradició a Perxa, a Gavotxa, i que ara, degut també a que tenen instal·lacions i tenen trinquet, poden també disputar modalitats del raspall. Importantíssim que en aquestes poblacions tan arraigades a l'esport, com és Murla, sempre que jo penso que
Murla és un dels pobles que durant molts anys, per tradició, i pot ser que sigui el que més, no vagi a faltar mai la cita a primers d'agost, i aquesta partida típica de Murla. I per tant, el que n'hi hagi en aquestes poblacions que tinguin instal·lacions, això vol dir que totes les modalitats se poden practicar. I el raspall, que també se fa ja en aquestes localitats, importantíssim. Molt bé. Està ja pràcticament tot a punt per a que comenci esta final de la segona edició d'esta Lliga Sub-23 de Raspall, que se'ls estem contant en directe. Aprofitem també la vinentesa per a saludar als espectadors que ens segueixen a través del canal internacional de televisió valenciana quan comença esta final de Raspall. És el primer 15. De moment ha colpejat Mollet. És este primer 15... Sembla que de prova... Sí, deu de ser, perquè la intensitat que estan jugant serà per tindre el contacte i calfar les mans un poc, sí. La baixa Guillem, el mitger de l'equip d'Alberic. Ara Ricard. Moltíssim públic el que ha acudit fins ací, fins al trinquet de Genovés, per a, esperem, gaudir d'una partida disputada de raspall en la modalitat de parelles. Ara sí que ja va de bo, després d'este primer 15 de prova. I allà va Punxa. La para Guillem. La jugarà Punxa en la dreta, alçant-la. Intenta baixar la Guillem, no la tocada. La salva només Ricard. Recordem que els de blau, l'equip d'Alberic, són germans, que van disputar també l'any passat la final així al trinquet de Genovés. Han quedat subcampions. I molt bé este primer tanto, un sac important de Punxa en força, i Guillem molt atent, parant-li a la primera, perquè t'he dit que estava tant d'anar endavant. Ahir el 6 tens que estar molt hàbil de reflexes, i ahir Guillem molt bé, molt atent. I els germans, de moment, sempre l'any passat es veren més nerviosos, i ahir ara sí, este primer tanto sí que hem vist a Punxa un poquet més nerviós que els germans. A més, Punxa ho ha reconegut abans, allà està Ricard, la baixa el rest de Rojos, raspant-la, ara l'alça Guillem, la jugarà al rebot. Punxa, Guillem que deixa passar per al seu germà Ricard, que la raspa a buscar la llotja i la troba, primer 15 per als blaus, alça els braços el rest de l'equip d'Alberic, que s'ha fet amb el primer 15 d'esta partida i veu una llotja. El president de la Federació de Pilota Valenciana, Ramon Cedeño, en companyia del regidor d'Esports de l'Ajuntament de Genovés, Blai Albarracín. Ahí observen com està de públic l'escala i les mans d'un jugador de raspall que no són igual que les d'un jugador d'escala de corda. Efectivament, molta protecció, i a més també els dits, ja que tenen que jugar per terra, i també dir que sempre el joc de raspall, la pilota és massa violenta, massa pes fixat, i el jugador és el que vol. Estem parlant de que normalment un jugador d'escala de corda sol jugar entre professionals, entre 44, 45, 46 grans. Estem parlant que el raspall, molts jugadors estan jugant de pilotes de 50, i això és una verdadera barbaritat, perquè aquestes pilotes, la veritat és que tinguent la pilota en la mà en un bon sac, els dits i les mans te les pot llastimar. I a més que és agrat jugar en aquest tipus de material, i la pilota ja ho comprovarem també l'any passat, que en la final que disputaren així, que molt violenta, i en un trinquet en aquestes dimensions, en aquest pes, la pilota quan la tens en la mà fa molt de mal. Apretant els Rojos, a poc a poc guanyant blaus, en este cas blancs. Xoto, apretant i tant, ha aconseguit salvar Ricard, ahir tindrà l'oportunitat de rematar el 15, el mitger de Genovés. Allà va, sense problemes, però... S'ha equivocat, ha volgut ahir tanta confiança que una pilota que pràcticament no té ningú problema, li s'ha enganxat i l'ha tirat a l'escala incomprensiblement. Sí senyor, i des d'ahir la jugarà ara Ricard, el major dels germans Sant Andreu Sebastià. Té 21 anys, el seu germà en té 19, i allà està a 500 este primer joc d'esta primera partida, el primer joc d'esta final de la Lliga Sub-23 de raspall. Alça de nou Ricard, i la pilota que torna, la errada a la Punxa,
Morteta per a Guillem. Ha salvat amb l'esquerra, sensacional. El res de Rojos, que ara la juga a l'aire. Guillem li ve per a rematar la bot de braç. L'alçada ara Choto, apretant el mitger de Rojos. Toca la careta, no descol·loca Ricard. Ara l'alça. Hi haurà rebot a colp per als blaus. La pilota que va a l'escala. I de moment hi ha partida. Hi ha partida, i tant. I mala sort per a Ricard, perquè he comprovat ja, i li hem vist dos pilotades que l'any passat ni pensar-ho. O sigui que ha fet una progressió importantíssima. Hem vist com dos pilotes d'ací, del 8 i mig i 9, una raspada la tirada amb molta facilitat a la grada. Un trinquet complicat com és el trinquet genovès, que siga curt és molt difícil per l'altura de la tela, que tens que alçar-la sempre en portar-la en molta força, perquè ahir no pots agarrar l'altura, entonces tens que donar més força. Punxa ara avançat. Ricard defensant-se amb l'esquerra. Choto, la baixa Ricard. Ara alçant-la el res de Rojos. Toca la careta i la pilota que ha llançat Guillem. Ara apretant els blaus. La té bona per a llançar-la a la llotja, no arriba. Rebot per al res de Rojos. De Palma la llança a l'erra Ricard. Era difícil perquè se li havia quedat ahí a mig camí entre el rebot o jugar a l'aire. Sí, li ha entrat allà a l'aire perquè si la deixa botar i ha pegat el tamborí, dir que si pega el tamborí en el raspall sí que és mal allà, és 15, però ahir sí, tira l'esquerra per dalt, no l'acerta, i ve ara per d'una pilota que en teoria deuria ser 15 perquè el Ricard la tira dalt, cau, ahir mala sort per a ell.